Ara sóc a l'altre costat del riu. Podem dir moltes coses dels francesos, però això mateix que sembla un lloc de petanca, té bosses per les caques dels gossos, també. Uns lavabos al costat. The lowest lows. You take me to every extreme. Can't get enough. Please let me be. But I love what you do to me. Placeta d'en Duran. I el foc aquí a la fresca. Aquí la Casa Catalana de la Cultura. Aquest sistema de neteja l'havia vist a París, no sabia que es feia servir en altres pobles de França, però clar, aquí tenen molta aigua, aleshores és molt fàcil tindre una canonada que baixen a la part alta del casc antic i amb això poden netejar i refrescar sobretot el poble. Molt bé. Bé, doncs, hem passat una nit fantàstica i ara, abans que es apreti més el sol, el Foc i jo hem vingut aquí a Ceret. El Foc està aquí a terra. Foc? Què? Què? Hem anat primer a fer un passeig pel riu, per l'altra marge del riu. Hem descobert fins i tot un bon pàrquing per aparcar. I ara estem aquí sota aquests arbres fantàstics. Mare de Déu, quan veig aquests plataners i penso en els que tenim a la Diagonal, aquí tenen molta aigua. És el que té aquest tros de França, bueno, quasi tot França, però tenen molta aigua i aquí els plataners són increïbles. Ara giro una mica el mòbil perquè pugueu veure una mica aquest carrer on estem. Estem a tocar del Museu d'Art Modern, però clar, el Foc no pot entrar-hi i bé. La plaça de la Font dels Nou Rajolins, en francès Place de Neuf Jets, és un dels indrets més emblemàtics de Ceret. La font va ser construïda l'any 1313 durant el regnat de Sants de Mallorca. Està feta de marbre local i és una de les fonts públiques més antigues que encara es conserven a la Catalunya Nord. Al segle XV, el rei Ferran II d'Aragó va fer col·locar al capdamunt de la font un lleó de pedra. Més endavant, quan el Rosselló i el Vallespir passaren a domini francès, es va gravar a la base de la font la inscripció llatina Venite ceretens leo factus es gallus, que ve a dir veniu ceretans, el lleó s'ha convertit en gall. Com a símbol del nou poder també es va girar el cap del lleó i se'l va posar mirant a França. Fantàstic canvi de look que m'he fet, perquè m'estava morint de calor amb els tejanos. Ens anem a veure el Pont del Diable. A veure si el podem veure sense morir en l'intent. Uau! Bé, doncs anem a creuar el Pont del Diable a pleno sol. El Pont del Diable és aquell d'allà. Això és una via verda. Ah, quina... Oh, pobret, un toro. Mireu, els collons del toro. I ara sí, hem trobat el Pont del Diable de veritat. Som-hi, Foc.
Em sembla que ens n'anem a fer un riu i ens deixem de monuments. Comença a apretar massa. Si algú m'agraden dels francesos és que deixen cadires, bancs, llocs per seure a molts llocs. Ara mateix aquí hi ha un banc, hi ha uns grups de cadires, totes bé, Vull dir, no són cadires velles, de plàstic, cutres, no, són... Bueno, veuen, algú ha fet canvi de mobiliari i són cadires de fusta bones, amb... No, molt bé, la veritat, molt bé. Suposo que a l'hivern les recullen, però n'estic veient per molts llocs. I ara mateix, amb aquest arbre, m'encanta. I ara acabem de fer-nos aquí un bany, que el foc ara feia aquella cara de però en un lloc tan maco vols marxar? Doncs pues sí. És la una, aquí ara tot França deu d'estar dinant. Jo, com que he fet un bon esmorzar, havia menjat els meus dos ous d'ossos, després he fet un bon esmorzar llaçeret. La veritat és que gana no tinc. Ja veurem quan torno a menjar. Suposo que puc aguantar fins la seva hora de sopar, que deu de ser allà a les 6 de la tarda. Com no? Molt relaxant aquest lloc, m'encanta. Els llocs amb riu és el que tenen. Mola molt. Estem anant a les piscines naturals del riu Mondony o alguna cosa així. Fantàstic. És un entorn boníssim i aquí tenim un petit parador. Ei, veieu que us deia dels bancs, que hi ha bancs per tot arreu. És que és molt... Quina passada de lloc. Uala. Mireu ara quines escales ens venen. Va, foc, va, baixa, va, tira. Foc, què? A l'aigua, A l'aigua. T'agrada?